Ell feia aquí fora. Però no hi ha cos, no hi ha tomba. Què hi vols fer? Ho veieu? Ja us ho deia jo. No havíem d'haver sembrat aquell arbre. Ah, sí, què et sembla? Però potser Enrico president i tot, No l'he escrit mai. No vull jugar tampoc. Mentre estiguis en aquesta casa, no. Treu-te del cap de nit, per favor. Fa molt de temps que estic preparada. Jo només et dic que vagis amb compte. Suma-li els maldecats. Has de renunciar a tenir vida per poder-t'hi dedicar. Cada vegada que es posa a filosofar amb en Cris acaba sentint que està equivocat o que està candit. I què més? Que pensi la No vida. m'importa el que pensi la gent. I tu no saps el que li ha fet aquest home? No saps res. Clar que ho sé. No ho pots saber. De cap manera. Si tu no sabies aquí. Aquest home seria capaç de prendre una decisió com aquesta ell tot sol? Ell tot sol. Sí, van venir uns seguits. 1, 2 i 3. És que has estat molt de temps fora, Jordi. Sí, ara penso. I aquest burro aquí al costat, que no ha llegit només que còmics en tota la seva vida, té 3 fills i una casa pagada. Què va passar aquell dia, això? De sentir que hi ha un poder més gran que tots vosaltres. Mira, jo he estudiat la seva carta natal, Des que fa un temps que només dius que bestieses. Tu no en tens res a dir. Teu germà és viu. Perquè si és mort, és el teu pare qui l'haurà matat. Volies diners. Per què volia de perdonar? Tu volies diners? No d'aquesta manera. En el fons del teu cor sempre m'ho demanaràs a mi. Ara digues, quin és el lloc que toca? Si ara el tingués al davant, el mataré.